quan jo vull que estarà així i fer les coses ben fetes i no clavar pates ni al revés, volem treure això a poc endavant, doncs això és el que hi ha. Tot això són dietes i indemnitzacions que jo me preocupa de treure per si a algú no li pareixia bé el que estem fent. Tot. I no se'n pugui dir més. Sense poder, i tu saps, Vicent, no se paguen 600 euros d'un dinar. 3 copes de Macallan a 4,80 €. Sense poder. Quan no n'hi ha, quan no se pot, no se pot. I quan se pot, se fan actes i se fan copes i se fan vis d'honor i se fa de tot perquè la gent vol que se facin aquestes coses. Però quan no se pot, doncs no se pot. Nosaltres considerem que ara Juanjo ha dit en els diaris que tot el que m'ha posat així del senyor Pilot és il·legal. Perquè és un informe que diu tal. És un informe que diu que per fer-se això necessitava l'autorització de l'Audiència Provincial de València i necessitava l'autorització de Traforma i necessitava l'autorització del que va donar 1 milió d'euros. I com no ho tenia, era il·legal. Com nosaltres sí que ho tenim, perquè això sí que ho tenim, entonces per nosaltres legal. De totes formes, això està presentat en l'audiència. I si alguna cosa té que dir, com ho té en la mà el jutge, l'home, nosaltres estem esperant a que ens enviï una carta i ens digui, mira, vostè pot fer això o això, i el que ens diga farem. Però tot allò que diu aquell informe que faltava és el que nosaltres hem tret i hem firmat. Hem tret l'autorització de Transforma, hem tret l'autorització del gasto i ens falta la de l'audiència, que és la que s'ha presentat. Per això com se diu, tot il·legal, perquè no ho tenen, l'informe ho dia, sí que ho dia l'informe, però per això hem treballat per aconseguir aquestes coses. Aquestes coses són la diferència. Que ells no ho han aconseguit, per lo que fora, com nosaltres sí que ho hem aconseguit. Ara l'audiència ens dirà el que tenim que fer. Per això, fins que no diga l'audiència no la pegarem una patada. Si ens diu, vostè pot pagar això i això i això, doncs ho pagarem. Per què? Doncs perquè tindrem l'audiència. I perquè veig que com m'agrada preparar-me les coses, perquè m'agrada molt parlar en papers, resulta que el dia 25 d'abril de 2006 ix d'aquest Ajuntament una sol·licitud d'autorització a comprar una fotocopiadora, un portacésped i per donar 1.000 euros al Club Deportiu Llaurí. Sol·licitud que fa Juanjo Bucarella a l'Audiència Provincial de València. 25 de abril. Informe de la secretaria de fecha 15 de junio. Efectuada ante la Audiencia Provincial la solicitud de abono de la factura, objeto del presente informe, mediante oficio presentado por el Ayuntamiento en fecha 26 de abril, que es este que hemos enseñado, ante la sección segunda de la Audiencia Provincial, la citada sección segunda ha resuelto, mediante providencia de fecha 13 de junio de 2006, no haber lugar a la indicada solicitud. O sea, nega que es podrá pagar eso. Es por ello que, atendiendo la resolución judicial aludida, la factura no puede abonarse. La fotocopiadora está ya que sí. Sí, espera, no, acá no va. Eso es el informe, aquí ve. Resolución del 13 de mayo. Atendiendo a la adquisición por parte del Ayuntamiento de un portacésped a la empresa Fisiga, 995 euros. Atendiendo a que la factura relativa al citado servicio se halla pendiente de pago, no obstante, tener conocimiento del informe de Secretaría de Intervención de fecha 15 de junio, que os acaben de decir, que diu que no se podía pagar, obrante en el expediente administrativo de relación de transferencias de 17 de mayo, en relación a estas consideraciones, resuelvo. Primero, ordenar el pago de la deuda pendiente con la empresa Instalaciones La que siga, que consta en el informe de Secretaría de Intervención de fecha 15 de junio. Obrante en l'expediente, i ho firma Juanjo Bucarella. O sigui, per lo que diguem que m'ha d'obligar, demana autorització, ben fet, i se denega el pag, que ho puga pagar, perquè ho denega l'audiència, no obstant se paga, mal fet. Per què? Perquè t'han dit que no ho pagues. T'han dit que no ho pagues. Ara, quan ho pot pagar, tingueu una cosa clara, l'alcalde ho pot pagar, però va la seva responsabilitat. Si després se deriva alguna responsabilitat, la tindrà que assumir ell. ¿Vale? O sea, nosotros demanem les autoritzacions i si no ens les fan, no ho paguem. Bé, si voleu dir alguna cosa més, a les que vols. Sí, jo simplement jo volia dir que després d'explicar el tema del que se va cobrar, la diferència que n'hi ha de 400 euros bruts, en prou més després de llegir vostè el que el senyor Bucarella cobrava, que no costava, o sigui que
para que ho entenguin, després portava un almorzar, després portava un viatge, després portava el tiquet de l'aparcament, i en fi, en el que se diu, pues, que considerem que l'home quan ho ha portat haurà treballat i haurà gastat, però no reflejava la veritat. La veritat és dir, senyores, yo he cobrat estos días. Y con demás será un poco porque el señor Bucarella se ha preparado para hoy pegarme, sobre todo a mí, pues el tema de que yo puedo, sí que és veritat que així des d'Ajuntament se va reconèixer que en les condicions, els serveis, l'assistència plena, cada un cobrem 20 euros. 20 euros. ¿Vale? Bueno, pues en el mes de juliol i agost ell diu que no sé, que és inhàbil perquè és que demà ho estan parant al carrer, perquè m'hauria agradat que hagués estat per explicar-ho a ell, però bueno, que ho expliqui a vostès i al públic para que ho sàpiguen. En el mes d'agost que ell diu que és inhàbil, així tenia que haver preparat, com bé sabeu. Se van preparar les festes, llevar les orquestres, la paella, organitzar la volta a peu, organitzar tots els actes de festes, llevar el sector especial i organitzar els treballadors. Pues, com bé així s'ha dit, el que treballa té que cobrar. Si jo vaig cobrar aquest mes, jo vaig cobrar 420 euros, però així n'hi ha... Perdó, de 2 mesos. De 2 mesos vaig cobrar 420 euros. Y así n'hi ha un registre d'entrada fet per un servidor y está a disposición del que vulga, que diu que apercibiéndome de los ingresos en mi cuenta hechos por el Ayuntamiento de Llaurí en concepto de dietas y transportes de las cantidades de 300 y 120 euros, por todo ello solicita, deseo realizar como donativo cualquier céntimo de euro que se me ingrese por estos conceptos a las distintas asociaciones sin ánimo de lucro de este pueblo. Queda a mi libre elección y momento a qué asociación va destinada y esa cantidad, la cantidad de 420 euros van a destinar en ese momento a la asociación de jubilats. Perquè sabíeu que si este regidor li s'ingressa algun cèntim d'euro en aquest ajuntament, ja ha anat i anirà destinat a aquella associació que jo considere que en aquest moment li fa falta, perquè això són meus. ¿Vale? Li diria més coses al senyor Juanjo, però és una llàstima que se n'ha vaig anar, perquè clar, tinc un altre, el mes d'octubre tinc 210 euros des del dia 2 al dia 22 de reunions, entre elles el Banc de València, concert previ, des del dia 2 al dia 22, i així està per acords. 210 euros és el que cobre jo, que ja ha destinat a una associació. No, el que cobren no. És el que has cobrat en aquest mes per la feina que en aquest mes ha fet i per els dies que has de deixar la feina tu per vindre a aclarir coses que són de tots. I una altra, José, espera, i en el mes de juliol i agost tu has cobrat això perquè, entre altres coses, i està avisant que pot dir, les festes del poble no estaven contratades i nosaltres tinguem que córrer a poder contratar-les i perdre moltíssimes hores i moltíssims dies a poder tindre unes festes normals i correctes. I com la gent van tindre que perdre moltíssim temps, jo com a alcalde vaig considerar que aquest home devia de cobrar aquestes dietes per la feina que havia dedicat al poble. Igual, com Vicent ha anat a València, ha pagat un tiquet de tren i s'ha pagat, jo tinc quasi tiquets de taxis i de coses quan vaig a les conselleries que valen 3 euros o valen 4 euros i naturalment jo vaig a feina al meu poble per aconseguir coses i Vicent també ha cobrat, però ha cobrat, jo ho he vist, pues que ha anat en el tren, no ha anat en el taxi, m'ha tardat la que val 4 euros, 6, 8 euros i s'ha pagat. I entonces això és una cosa pues normal i corrent, perquè com jo cobré 500 euros brut, a partir d'ara el que hem dit és que si jo res més que això, jo no vull cobrar ningú tipus de dieta i si vaig un dia a València és problema. Però igual com tu o jo o Juanjo, tu no ho han fet, si vas tot el sant dia i a més hi ha gent que ha vingut amb mi inclús en el cotxe i li vaig dir que un parell de taxi no t'ha pagat. Bueno, però jo volia aclarir una llàstima perquè jo sé que demà el senyor Juanjo pues anirà acabant per ahir de que ningú des que cobre. Sapiau vosaltres el que cobre i el que deixa de cobrar. Si voleu dir no. Si voleu parlar... No. S'ha de votar a votació. Vots a favor de reconèixer la dedicació?